Quan parlem de dones en situació de vulnerabilitat, ens estem referint a totes aquelles dones que per múltiples factors socials tenen més dificultats per portar una vida plena i digna, com podrien ser factors com la situació administrativa, la classe social, la cultura o, en el cas de víctimes de violència de gènere, seria l'haver patit violència i discriminació. La integració laboral en aquests casos és molt més difícil perquè aquests factors socials al final és molt complexa en el dia a dia. Aquestes dones es troben, com bé he dit abans, amb diferents situacions de discriminacions, que això el que fa és generar que aquestes dones tinguin una baixa autoestima, el benestar es complica molt més i a part el seu autoconcepte, no poden autodefinir-se, no confien en elles mateixes, no se sap posar límits perquè és un tema que s'ha de treballar i al final són coses que generen que la seva integració laboral sigui molt més difícil. A Mútua Terrassa s'ofereixen aquestes oportunitats que són, per exemple, el programa Treball i Formació, que és un programa que està cofinançat pel Fons Europeu i pel Servei d'Ocupació de la Generalitat de Catalunya i són places que s'obren, o sigui, són vacants per poder treballar dins l'entitat i que donen aquesta oportunitat a dones en aquesta situació, que al final és com que poden accedir al mercat laboral. Els punts forts del programa, per mi, personalment, és el fet que puguis estar anant a treballar i a la vegada que puguis estar sent formada, és aquesta combinació de treball i formació que entra dins de la jornada laboral i, per altra banda, és l'acompanyament, que aquí és on entra la tècnica, que en aquest cas soc jo, on es fa un acompanyament individual i grupal. En aquest acompanyament s'ajuda a aquestes persones a poder millorar el seu benestar emocional i és tot un tema d'autoconeixement que va molt bé. Les persones que s'hi han acollit fan una valoració molt positiva. Moltes vegades quan estem a les tutories individuals, que és aquest acompanyament que anteriorment us he parlat, em trobo amb que comencen el programa amb molta inseguretat, amb moltes pors, moltes dificultats i mentre va passant els mesos veig com hi ha un avanç en el seu benestar i al final això és molt satisfactori. Per tant, estan molt contentes i sé que estan molt agraïdes. Nosaltres valorem la integració dins l'entitat com a molt positiva i el que més destaquem és que s'està posant les persones en el centre. Poder donar-los aquest suport i aquest acompanyament fa que se sentin totalment acompanyades i que es puguin afrontar totes les dificultats que poden sorgir en el seu dia a dia.